presidit per l'aleshores alcalde d'Olot, Pere Bretxa i Galí. Aquell 8 de setembre de 1951, l'alcalde Bretxa es va dirigir als olotins amb aquestes paraules. Hemos tenido especial interés de que la inauguración de esta emisora coincidiera con las fiestas... Ràdio Olot sempre ha estat al costat de les festes d'Olot. Als anys 50 organitzava una festa molt popular, la Festa de les Modistilles, amb una incidència important en les noies de tots els cosidors d'Olot. Hola, bona nit. Ho veieu? Ja és Santa Llúcia. Ai, què dic, valga'm Déu, Santa Llúcia. Avui he sentit a la ràdio que ja han començat les festes d'altura. Ai, quins nois tan guapos. Mira, ara es porten mocadors al coll. Us en recordeu de la festa de les modistilles? Totes les noies que anàvem als cosidors volíem fer el vestit més bonic. I de l'ideal, us en recordeu, quan hi tocava l'orquestra Ritmos Casanova? Ah, aquest any no us perdeu les germanes Miranda, que venen el dilluns a la plaça Major en el concert 50 anys de cançons. Em vaig a preparar el vestit de reina que vaig guanyar aquell any. Encara el guardo, perquè sempre l'he rentat amb aquell sabor tan natural que anunciava la Judit Grassa per Ràdio Olot. I jabón la cuchara. Bones festes a tots. Quins records els de les festes d'altura a la sala L'Ideal. Allà també s'hi feia el concurs de Ràdio Olot Cita con la Celebridad. Hi actuaven els artistes locals i també els de molt de prestigi, com el conegut Bonet de Sant Pedro, que molts anys venia a Olot pel Tura. Paisajes lindos tiene la Garrocha con sus volcanes sin despertar y los artistas de sus pinturas tienen las musas en el lugar. Ai, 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 que ja venen les festes d'altura. Quina marxa t'espera la fresca ballant tot el vespre anant a dormir tard. Ai, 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 ai. Ràdio Olot des de sempre ha estat al costat de l'art i la cultura. Per a festes, les exposicions de pintura també són un reclam del programa d'actes en consonància amb la tradició pictòrica de la ciutat. De Ràdio Olot, molts de vosaltres recordareu Josep Maria Mir Mas de Xaxàs, un crític impulsor de la tertúlia El Cràter d'Art i el programa El Arte i el Artista, que presentava els pintors que ara han aconseguit tanta fama i que ja despuntaven aleshores. Bona nit. Durant 50 anys, Ràdio Olot ha parlat d'art i d'artistes. L'art, en totes les seves tendències, ha estat un dels referents per Olot, i més ara, quan podrem acollir una facultat d'art. En aquest pregó, jo vull posar nom a la història de 50 anys, citant els artistes que durant aquells períodes hi han dit alguna cosa i que ara no hi són per desgràcia. En Mir Mas de Xaxàs parlava d'ells a Ràdio Olot i ara jo els recordaré. Segurament potser n'hi ha d'altres dels quals me n'olvido, però no serà intencionadament, sinó per falta de memòria.
Vull retre homenatge a Ramon Bernades, a Soler Jorba, a Àngel Codinac, a Olivel Lagares, a Salvador Corriols, a Casa Sargatal, a Comelles, a Joaquim Marcillac, a Pere Gossinyer, a Lluís Curós, a Mas Collellmir, a León Siquera, a Bosch Pla, a Lluís Carbonell, a Josep Pujol, a Esteve Serrat Peixing, a Serrat Calbó, a Joan Sala, en Xarló, i en Roc Arbós, i també en l'amic Josep Maria Beirà de Canadell, que ens ha deixat fa poc. Tots ells han fet que Olot tingui més projecció. Bones festes!